Bé, molt content. Vaig arribar el dimarts passat, el primer entrenament, i la veritat que em van acollir com un mes i molt content, la veritat. Què t'ha agradat de l'Inter? El grup de persones molt bo, molt divertits i acollidors sobretot. I la professionalitat del míster, els directius, el cos tècnic. Bé, sóc un migcampista més aviat defensiu, però m'adapto a qualsevol situació del mig del camp. Però la fase més característica que tinc és aquesta, la defensiva, posicionalment correcte i ja està. He jugat amb sub-17, sub-19 i sub-21. L'any passat vam acabar la fase sub-21 amb un bon paper, amb 3 empats, i la veritat que molt content de representar un país com Andorra. Bé, arribem amb un lloc a la classificació bastant bo, a 2 punts del primer, empatat amb el Santa Coloma. Encara queden molts partits, però jo crec que es pot aspirar a Europa. Serem més!